Contes clàssics. El granger i el prestador. Hi havia una vegada un pobre granger. Cada matí, ben d'horeta, es llevava del seu llit fred i dur per anar a llaurar al camp. I cada nit tornava a casa tan cansat que s'adormia mentre sopava. En una casa molt bonica del poble del costat hi vivia un ric prestador. I cada matí, ben d'horeta, es llevava del seu llit calent i tou per recaptar diners dels grangers d'aquí i d'allà. 2, 3, 4 monedes d'or. Perfecte, el següent. El granger visitava el prestador cada setmana per tornar-li els diners que li devia. 1 i mitja, 1 i 3/4. És tot el que tinc. Doncs torna-te'n a treballar, i de pressa. Vull els meus diners. El següent. Un dia, el granger va arribar a la porta del prestador i va girar-se a les butxaques. No em queda res. Si pogués saber el seu secret per fer-se ric. Només el gran i poderós ram pot fer-te ric. I viu al cim d'una gran muntanya. El prestador estava segur que el granger no podria trobar el poderós ram. Però el granger, que era molt decidit, va fer-se 3 pans i va començar a pujar la muntanya amb la intenció de trobar el gran ram. Al cap d'uns dies es va trobar un savi bramant. El granger li va donar un dels pans i li va preguntar: Saps dir-me on puc trobar el gran i poderós ram? Però el bramant era avariciós. Va mossegar el pa i se'n va anar sense dir ni una paraula. Una mica més tard, el granger va trobar un guru molt astut. Aquest cop també li va oferir un pa, però el guru va sortir corrent sense dir res. Al cap d'uns quants dies, el granger estava esgotat i a punt de deixar-ho córrer. Es va deixar caure a l'ombra d'un arbre ben gros perquè li feia mal tot. Ai, pobre de mi. Un pobre captaire mort de fam també s'estava a l'ombra. Quan el granger va veure la cara de gana que feia, li va fer molta llàstima i li va donar l'últim pa. Després d'una queixalada, de sobte el captaire va fer un salt. És ben bé el que em calia. Endevina qui sóc. Ram. El granger no en tenia res. Però Ram és gran i poderós. M'he pres el dia lliure, tothom ho fa. I el captaire es va cruspir l'últim tros de pa. Estava tan agraït el granger pel menjar que li va donar un cargol de mar. Si el bufes ben fort, tots els teus desitjos es faran realitat. El granger no es va creure les paraules del captaire, però va agafar el cargol i se'n va tornar a casa. Però, sorprenentment, quan el bufava, desitgés el que desitgés, es feia realitat. Un sac de blat, una bala de fenc, una bossa d'or per pagar el meu deute. Evidentment, el prestador va sentir a parlar de la bona sort del granger i immediatament es va posar gelós. Una nit, mentre el granger dormia, va entrar de puntetes per la finestra de casa seva i li va robar el cargol. Però per fort i més fort que bufés... Desitjo. No passava res. No se li va fer realitat ni un sol desig. Va trucar a la porta del granger. He trobat el teu cargol i te l'he vingut a tornar. El granger va saltar d'alegria, però l'astut prestador no pensava rendir-se tan fàcilment. Demanis el que demanis, jo en vull el doble. El granger no va tenir més remei que acceptar. Des de llavors, demanés el que demanés, n'havia d'enviar el doble a casa del prestador avariciós. Dos ànecs, 2 gallines, 2 oques... Ja n'hi ha prou? Mai! Continua desitjant, i coses més grosses! I així, cada dia, el pobre granger desitjava coses més grosses i les portava a casa del prestador. 2 cabres, 2 vaques, 2 cavalls... Però va arribar un dia que el granger ja no podia més. Va agafar el cargol i el va bufar. Oh, poderós ram, desitjo que em deixis, borni. De sobte, a l'altra banda de la ciutat, el prestador es va adonar que s'havia quedat sec. Poc després va caure al riu i no se'l va veure mai més. A partir d'aquell dia, aquell granger tan treballador va viure feliç. I tot i que només hi veia d'un ull, no va deure ni un cèntim mai més a ningú.